Aquest cap de setmana, en actes oberts a veïns i entitats de 24 poblacions, les propostes que en surtin seran ratificades després per la militància i, en paral·lel, el partit també està tancant les llistes de cara a les eleccions del 14 de febrer, en què podrien repetir, com sabeu, alguns diputats. Ens acompanya el portaveu de la CUP, Carles Riera. Bona tarda i benvingut. Gràcies. Satisfet de que ja tinguem data de cara a les properes eleccions catalanes, 14 de febrer? La veritat és que sí. No ens agrada que finalment hagin estat els tribunals espanyols, mitjançant la inhabilitació del president Torra, els que hagin acabat determinant una vegada més el cicle polític i electoral. Haguéssim preferit que aquesta data d'eleccions l'haguéssim fixat des del Parlament de Catalunya, però esperem que en la propera legislatura tinguem prou força i prou capacitat perquè aquests episodis no es repeteixin i perquè el Parlament pugui actuar en plena sobirania. Com s'imaginen que passaran aquests 4 mesos en un moment tan difícil com estem vivint, amb la pandèmia, amb una sensació de qui més qui menys ja està en campanya, però la campanya començarà més endavant, però hi haurà els Nadals entremig i no sabem si estarem tots confinats o no, o com serà també la campanya? Bé, certament venen 4 mesos complexos i complicats. Vostè ha descrit molts dels motius pels quals això de ben segur serà així. Dels quals, pròpiament de legislatura activa, en tindrem prou feines 2, perquè si no vaig errat, en principi el Parlament es dissoldrà el 21 de desembre. Per tant, d'activitat parlamentària efectiva ens queden 2 mesos. 2 mesos en els quals caldria fer moltes coses. Moltes coses per tal de fer front a l'emergència sanitària i a la crisi econòmica i social que té el país, que crec que en aquests moments és el que hem de posar al centre. La lluita per l'autodeterminació i contra la repressió, aquest és un tema constant, que hi és sempre i continuarà sent. La pandèmia és una novetat, ara ja no tant, però en fi, és un fenomen que de cop se'ns ha situat al centre inesperadament i que té com a conseqüència una crisi econòmica i una crisi social de tal gravetat i de tal importància i transcendència que requereix que hi posem tots els esforços. Per tant, aquests 2 mesos, és molt important que el Parlament estigui a l'alçada. Nosaltres farem tot el possible perquè sigui així, amb les nostres propostes, per tal de prendre mesures i iniciatives per fer front a aquesta crisi sanitària, econòmica i social. Seran unes eleccions plebiscitàries? Bé, miri, per nosaltres el fonamental no és tant si obtindrem des de l'independentisme més del 50% o no, tant de bo, òbviament. El nostre objectiu és créixer, que l'independentisme creixi, que la CUP creixi, òbviament. Aquest és un objectiu, per tant, si superem el 50% serà un motiu de satisfacció. Però per nosaltres allò determinant és què farem arribat al cas. Què farem arribat al cas? Portem 2 legislatures amb majoria independentista, una amb un intent, diguéssim, no plenament assolit d'exercir l'autodeterminació i una altra en què ni tan sols s'ha intentat fer-ho. I en les 2 hi havia majoria independentista. Nosaltres, tant en l'una com en l'altra, sempre hem fet tot el possible per fer passes fermes i definitives endavant per exercir l'autodeterminació. I és per això que volem entrar amb força, amb molta força, en la propera legislatura, per ser determinants i generar un canvi de cicle, entrar en un nou cicle polític que, efectivament, ens permeti exercir l'autodeterminació i liderar una resposta social a la crisi econòmica que tenim per davant. Per tant, el fonamental és determinar què és el que farem, és a dir, quina estratègia seguirem per tal de poder desenvolupar el que nosaltres creiem que és imprescindible, que és una ruptura democràtica amb un estat espanyol que no està disposat avui per avui a posar una solució democràtica sobre la taula. Com proposen vostès aquesta... Com ha de ser aquesta ruptura democràtica? Com l'hem d'entendre, els ciutadans? Bé, miri, en tot procés d'autodeterminació conegut, històricament, o processos que puguem tenir fins i tot propers en el temps, per tal d'arribar a una solució dialogada i negociada i pactada, que és el raonable, el que indica el sentit comú i la manera de portar-ho a bon terme, cal que l'Estat reconegui algunes qüestions bàsiques. En aquest cas, que som un país, que som una nació, en conseqüència que som un subjecte polític de ple dret,
i que, per tant, l'Estat sigui el primer en reconèixer això a escala internacional, en conseqüència, reconèixer que tenim el dret a l'autodeterminació i habilitar un instrument democràtic, un procediment democràtic, per tal de poder-ho decidir a les urnes. Habitualment, no és l'únic, però el més freqüent és un referèndum. Respectar el resultat del referèndum és una altra condició necessària. I, per últim, això és l'ABC, és aturar i revertir la repressió. Val? En aquests moments, el govern del PSOE i Podemos, l'estat espanyol, no reconeix cap d'aquests requisits, ni un, ni un. I de moment no se l'espera. Per tant, nosaltres sabem que això al final es resoldrà amb un diàleg, amb una concertació, ni tan sols bilateral, multilateral i a escala internacional. Però per arribar a aquest punt, atès que l'estat espanyol no hi vol arribar, l'hem de forçar. L'hem de forçar. Hem de crear les condicions per arribar a aquest escenari resolutiu definitiu del conflicte i poder exercir l'autodeterminació. Tenim un aval i una legitimació enorme. L'1 d'octubre, el 3 d'octubre, aquestes majories revalidades a nivell parlamentari pel que fa a l'independentisme. Per tant, en absència d'una voluntat negociadora real de l'Estat, tenim tota la legitimitat per procedir unilateralment. A través de la mobilització social i ciutadana, exemples en tenim, 1 d'octubre, 3 d'octubre, resposta a les sentències del Tribunal Suprem, sabem el camí que hem de seguir, però de forma permanent i sostinguda, i des del Parlament exercir sobirania davant de l'Estat i actuar políticament, legislativament i executivament amb sobirania davant l'Estat. Nosaltres pensem que aquesta combinació de factors i també sumada a una bona acció internacional, per tant, desobediència civil, mobilització, actuar amb sobirania des del Parlament per tal de desenvolupar lleis i accions de govern que donin resposta a la crisi econòmica i social i sanitària, tant si a l'Estat li agrada com si no. Després podem posar alguns exemples sobre aquesta qüestió. I la suma de tot això és el que ens permetrà forçar una resolució democràtica aquest conflicte. Per això parlem d'unilateralitat, des de la desobediència civil i actuar amb sobirania. Quan parla de mobilització ciutadana, que la ciutadania s'ha mobilitzat moltíssim. Abastament, aquest no és el problema. En aquest moment és un moment delicat per la mobilització. Miren més enllà de la pandèmia? Miren ja un cop superada la pandèmia? Efectivament, hem de vetllar per tal que la pandèmia no sigui un pretext per limitar drets civils i polítics, i això ens obliga a ser molt creatius i molt creatives en les estratègies de mobilització i de desobediència, perquè, òbviament, han de ser compatibles amb les mesures de prevenció de la salut en aquest context de pandèmia. Però mirem més enllà, perquè nosaltres el que concebim és que el pas a la independència, diguéssim, no serà fruit d'un moment només. És a dir, en l'anterior fase del procés independentista es va creure que l'accés a la independència, en primer lloc, era relativament fàcil, implicava passar automàticament de la legislació espanyola i estatutària a la republicana, i que, a més, era fruit d'un moment. No? La realitat ens demostra que no és així, sinó que això serà fruit d'una acumulació de mobilització, de desobediència i de moments, d'actes de sobirania, d'actes d'autodeterminació. Això és el que ens permetrà disputar-li el poder a l'Estat sobre el territori, disputar-li el poder sobre les infraestructures i els recursos bàsics del país i arribar a una solució d'independència. Però insisteixo, això, en el context en el que estem, vostè mateixa encertadament ho apuntava, de crisi sanitària, que probablement en les properes setmanes s'agreujarà aquí i a tot arreu, requereix molta responsabilitat, molt sentit comú i que tot això sigui compatible amb el compliment de les mesures de prevenció sanitària i en què donem una resposta a un pla de xoc econòmic i social que ens permeti donar una resposta sanitària adequada i donar una resposta adequada als drets socials i econòmics de la població, que ningú es quedi enrere. I aquesta és la nostra lògica i la del programa que aquest cap de setmana sotmetem a debat. Un programa per fer front a la crisi política a nivell nacional, amb el tema de l'autodeterminació, a la crisi econòmica i a la crisi social. Uh-huh. Aquest és el programa. Avui sentia el president Torra que demanava a Junts per Catalunya, Esquerra, la CUP, una mena d'estratègia conjunta també per concórrer a aquestes eleccions. Ho veuen bé vostès, això? Miri, per nosaltres és una bona notícia. És a dir, que no hi ha cap
país, diguéssim, del món que faci un procés d'alliberament nacional, que tingui una majoria independentista i l'autodestrueixi, això és una evidència, no? I que per tal d'assolir una victòria política davant d'un estat que no vol dialogar ni negociar, no? Per assolir l'autodeterminació cal la suma de totes les forces independentistes, això és evident. Nosaltres, des de fa temps que estem intentant i treballant i fent esforços perquè hi hagi això, una nova estratègia independentista compartida i perquè puguem entrar en un nou cicle que ens permeti aprendre del passat, del que vam fer bé, del que vam fer malament, i realment emprendre, com li deien, aquest nou cicle polític que ha de venir en aquesta nova legislatura, hi ha un camí definitiu per exercir de forma real i efectiva l'autodeterminació. Això no hem deixat de dir-ho, no hem deixat de proposar-ho. I, sincerament, fins ara ens hem trobat, per part del Govern de la Generalitat i Junts per Catalunya i Esquerra, una manca de resposta positiva en aquest sentit. Per tant, és una bona notícia que hi hagi voluntat de fer-ho. Nosaltres continuarem a la taula per assolir-ho, i tant que sí. És a dir, discrepem del Govern absolutament i dels partits que hi són, perquè considerem que en aquesta legislatura hem fracassat tant pel que fa al tema de l'autodeterminació com pel tema social. Per això nosaltres proposem un programa alternatiu al del Govern, tant al terreny nacional com en el terreny social, però a la vegada nosaltres no ens aixecarem mai de la taula, al contrari, perquè tot l'independentisme assumi en aquest embat contra l'Estat per exercir l'autodeterminació. Dèiem que les propostes polítiques se sotmetran a debat a partir d'aquest cap de setmana, i si parlem de candidats, un cop vostès van reformar els estatuts, sí, sí, ja surt sobre la taula el tema del David Fernández, sí, el nom, sí, sí, David Fernández. Val. Com està aquesta qüestió? Miri, nosaltres, com vostè ha dit molt bé, aquest cap de setmana posem a debat ampli, popular, obert, un programa polític que ja portem treballant des de fa mesos. I ara el que fem aquest cap de setmana, amb més de 24 actes en diverses poblacions, el que fem és sotmetre a debat no només a militants i simpatitzants, sinó a tothom qui vulgui venir a aquest debat. Persones que siguin de la CUP, que no siguin de la CUP, de forma oberta. Aquest serà el darrer pas. Recollirem les propostes, recollirem els debats i ja farem la proposta política definitiva que la nostra militància haurà de validar. Per elaborar aquest programa hem comptat amb tota la nostra militància, amb exdiputats i diputades, amb membres d'anteriors secretariats nacionals, amb membres anteriors i actuals de l'estructura organitzativa, i per fer la candidatura estem fent el mateix. Estem comptant amb exdiputats i exdiputades, exmembres de secretariats nacionals, alcaldes, alcaldesses, regidors, militants de base, etc. Per crear el millor equip, al Parlament i en tota l'estructura organitzativa de la CUP, per tal de tirar endavant aquest programa del que li he parlat abans. En David Fernández ha col·laborat, està col·laborant en l'elaboració d'aquest programa, i volem que també sigui una persona que col·labori en l'equip que ho ha de tirar endavant. En aquests moments no li puc dir res més, perquè seria una ingerència en un procés de debat que està desenvolupant la nostra militància. L'altre dia ens va sorprendre moltíssim, senyor Riera, aquesta informació que publicava el diari Ara, que deia que en Quim Arrufat havia deixat el partit per dues denúncies d'abusos sexuals. Després vam veure també les explicacions que ell va donar via Twitter i via també aquell vídeo. Creu que la CUP va fer el que havia de fer, i per què aquests casos no s'han denunciat? Miri, com vostès comprendran, aquest és un tema molt complex i molt delicat, perquè, a més, afecta directament a persones que estan molt directament implicades. Per tant, jo, si vostè m'ho permet, no diré gaire més del que la CUP ja ha dit al respecte, i, per tant, el comunicat que va emetre en el seu moment la CUP fa uns dies, em remeto. Nosaltres estem treballant internament en aquest cas, i ho estan fent les persones amb l'autoritat i la legitimitat i el coneixement necessari per fer-ho, i que tenen la confiança de l'organització per fer-ho. Això es fa amb molta cura i amb molt respecte per totes les persones afectades i per totes les persones implicades, perquè és un tema, òbviament, molt delicat, i estem treballant, com hi treballem constantment, en aquesta qüestió. També en aquest cas, insisteixo, per tal de tenir la màxima cura d'una qüestió tan delicada i de totes les persones que hi estan implicades. Em remeto al comunicat de la CUP, no puc afegir més. Sí que els he de dir que l'experiència ens demostra que el bon desenvolupament d'aquests casos, la bona cura de les persones afectades i la bona aplicació de les mesures, com menys focus i càmeres tingui al damunt, millor, pel seu bon resultat i per la seva bona execució.
També dir-li, i amb això acabo, que la CUP, a diferència de moltes altres organitzacions polítiques, no mira una altra banda davant d'aquesta problemàtica. Som conscients que la violència masclista, que el patriarcat, travessa tota la nostra societat, tots els partits polítics i, per tant, el nostre moviment també. Actuem amb molta responsabilitat d'això per tal de prevenir-ho i, si succeeix, abordar-ho, i per això ens hem dotat d'un protocol amb molta determinació en els seus plantejaments i a l'hora d'aplicar-lo. Per tant, a diferència, insisteixo, d'altres partits que miren cap a una altra banda. El fet que la CUP estigui tan compromesa amb això i amb tanta determinació, òbviament fa que també estiguem més en el punt de mira, no? Que se'ns observi amb molt més detall. I és per això que també hem de tenir molta cura en preservar la confidencialitat i la intimitat de les persones afectades. No li puc dir més. D'acord. No sé si a la taula, en relació amb tot el que estàvem comentant, amb la vista posada en les eleccions del 14 de febrer, amb com concorre la CUP a les portes d'aquest cap de setmana, que per aquesta formació serà important de cara a debatre totes aquestes propostes polítiques. Joan. Aviam, jo crec que amb el senyor Carles Riera hi hauria molt a dialogar en relació a aquest programa social que ha de combinar l'autodeterminació i social. Per tant, ho intentaré resumir en poques paraules. En primer lloc, jo no sé si ell considera que es van equivocar votant un president que arribava perquè la justícia havia descartat altres tres i, per tant, era una forma d'obediència a la justícia espanyola votar aquell president. I, sobretot, després dels resultats, tenint en compte que els Mossos d'Esquadra es presenten en 26 causes contra independentistes a qui se'ls havia empès a la desobediència civil en contra, per exemple, de la sentència del procés. Aquesta és una de les valoracions que m'agradaria que fessi. L'altra és, donada la circumstància que hem d'intentar conciliar aquesta crisi social que ens ve a sobre i l'autodeterminació, i veient que pel que fa a l'autodeterminació els partits independentistes institucionals, aquells que ara formen el govern, no sembla que estiguin molt per la feina, posarien el focus en la crisi social i serien capaços d'obrir el camp a altres pactes amb forces no independentistes? Miri, si em permet, començaré per la segona qüestió. Nosaltres sempre treballem amb les dues mans obertes a l'alliberament social i a l'alliberament nacional del nostre país. I, a més, creiem que van indissolublement associades aquestes dues qüestions. Per això el nostre programa posa el mateix pes en una cosa que en l'altra. Òbviament, tenim la responsabilitat de garantir drets socials i econòmics per a tothom, de garantir igualtat i justícia social i garantir uns serveis públics de qualitat per a tothom. Aquesta és una missió que tenim i, òbviament, en la situació actual de la pandèmia de la Covid tenim l'obligació de donar una resposta a dos nivells. Una resposta de pla de xoc per rescatar persones, per rescatar la vida de la gent i de les famílies en aquesta situació, però, òbviament, també unes polítiques que en el futur facin que no ens trobem amb la situació amb la que hem arribat en aquesta pandèmia. El que estem patint ara en aquesta pandèmia no és només resultat de la Covid, és d'anys de retallades, de privatitzacions, de crisi dels serveis públics, etcètera. Per part d'alguns que han estat socis seus després, eh? Per tant, el que hem de fer és un pla de xoc, però també mesures perquè en el futur no ens hi tornem a trobar. Però, a la vegada, per fer això sabem que no tenim en aquests moments les competències dins l'autonomia, no tenim la sobirania ni els recursos necessaris per assolir-ho plenament, això. Per tant, farem tot el possible per avançar en les condicions actuals, però sabem que per assolir una plenitud de drets, per assolir la sobirania i els recursos que ens permetin respondre a nivell de drets, necessitem la independència. Per això també avancem a la vegada amb la qüestió de la independència, que d'altra banda és un objectiu fonamental en el nostre programa. És una qüestió fonamental. Miri, en parlaven vostès abans amb el tema de la sanitat. El pressupost actual, el que ha aprovat Junts per Catalunya, Esquerra i els Comuns de sanitat, és menor que el del 2010. Per tant, la sanitat avui està sotmesa a la pressió de la Covid, està sotmesa a un pressupost insuficient, però és que és més petit que el del 2010. Això requereix un pla de xoc, prioritzar la sanitat, evidentment, donar tota la raó als sanitaris i sanitàries i dotar-los de tots els recursos necessaris. Però a la vegada necessitarem sobirania en el futur per sostenir un sistema d'aquesta... Però mentre no hi ha sobirania, obririen els pactes. És que anem molt malament de temps, disculpa. I havia de demanar la paraula al Jordi, també la Marina, i us demanaria a tots molta brevetat, sisplau. Tres apunts molt directes. Molt bé. Volia enraonar, Carles, amb el senyor Riera, allò distesament, però si no tenim temps, tres apunts molt directes
el fet de ser directes no vol dir que siguin més agressius, sinó que són més ràpids. El primer, has comentat que durant les dues legislatures havia fet tot el possible en favor de l'autodeterminació de Catalunya. Fins i tot el president Puigdemont ara ha publicat dos llibres per explicar que va cometre errors. El vicepresident Junqueras ha explicat que vam cometre errors. Jo crec que la CUP avui vingui aquí a dir que no ha comès cap error. Quan tenien l'oportunitat d'investir el Jordi Turull i que, en lloc d'agarrar-se a la presó, un diputat del Parlament de Catalunya haguessin intentat empresonar el president de la Generalitat de Catalunya, va ser un greu error. I jo, en aquest sentit, crec, en el bé d'eixamplar la base de ser més, crec que seria honest per part de la CUP poder assumir que alguna cosa no vau fer bé i que hi ha hagut moments en què la gent no ha estat a l'alçada. I en aquell ple en què s'havia d'investir el Jordi Turull, la CUP no hi va ser. Pel que fa a la justícia interna... No, no pot ser. Tres preguntes no pot ser. Aquesta. Sí? Aquesta. Es quedes amb una propera vegada o una altra vegada. Òbviament, errors n'hem comès tots i totes, sens dubte. Per això tots hem d'aprendre d'aquell cicle. Tots n'hem comès. I pel que fa al que vostè em demana, vull recordar-li, això ja sembla que sigui molt prehistòric, no ho és tant, però que la CUP tenia sobre la taula 4 vots pel president Puigdemont. Aquest era el nostre compromís, perquè ens semblava que aquest era l'acte de sobirania d'aquell moment i complir la voluntat popular democràtica. No va ser pas per nosaltres que no es va investir el president Puigdemont. I vostè sabrà i recordarà que a partir d'aquell moment vam dir a partir d'ara tots seran 4 nos. No, no vam dir això. Vam dir 4 abstencions, sigui quin sigui el candidat. Quin sigui. Es digui Jordi Sánchez, Jordi Turull, o es digui Joaquim Torra. Per qualsevol hi hauran 4 abstencions, perquè, òbviament, qualsevol altre candidat no serà aquell que les urnes han determinat ni l'acte de sobirania que aquest país necessita. Però hem de reconèixer la majoria independentista que les urnes també han volgut que estiguin al govern de la Generalitat. La diferència entre que Jordi Turull no fos investit i Quim Torra sí, perquè en els dos casos eren 4 abstencions de la CUP, cap diferència, és que en aquell moment Junts per Catalunya i Esquerra van fer valdre els diputats que en el seu moment els tribunals espanyols tenien invalidats. I quan la investidura de Jordi Turull no van voler fer ni aquest petit acte de sobirania, ni aquest acte petit de desobediència. Nosaltres els hem dit, escolteu, amb les 4 abstencions, si feu aquest mínim acte de desobediència, de fer valdre els vots dels diputats que els tribunals espanyols us neguen, Jordi Turull serà president. Van dir que no. Després s'ho van repensar i amb Quim Torra van dir que sí. Marina. Jo he escoltat molt atentament el diputat Riera, he pres apunts, i m'ha semblat que el que explicava vostè coincideix molt amb el que expliquen en el llibre que hem fet a 4 mans Marta Rovira i Oriol Junqueras. No he vist cap diferència crucial entre l'anàlisi de la situació política, els aprenentatges de l'1 d'octubre, la importància de la unitat estratègica. M'ha sonat molt i l'he trobat un relat molt coincident. He apuntat també una frase que ha dit vostè: el govern ha fracassat en el terreny de la lluita antirepressiva i pel dret a l'autodeterminació. Una pregunta i una reflexió. La pregunta és, en què creu que ha fracassat el govern? És a dir, què hauria fet diferent la CUP si hagués governat des del govern? I la reflexió és, no creu que per part de la ciutadania hi ha la percepció que la CUP s'estalvia assumir els riscos que comporta governar? És a dir, que des de la comoditat que confereix l'oposició és molt fàcil criticar el govern per no haver aconseguit aturar la lluita antirepressiva o per no haver aconseguit exercir el dret a l'autodeterminació. Per què la CUP no fa aquest pas real i efectiu cap al compromís de governar i d'assumir pes a les institucions, no només a nivell local, sinó també a nivell nacional? Val, conclusió, Melero vol que sigui molt breu, oi? Breu, brevíssim, sisplau. Miraré de ser molt sintètic. Possiblement, el que vostè diu de la semblança del nostre discurs amb el de Marta Rovira i Oriol Junqueras en el seu llibre pot sonar a la semblança del nostre plantejament polític amb les declaracions que a vegades ha fet Quim Torra com a president de la Generalitat. També. El problema és la praxi. El problema és la praxi. Aquest és el problema. Que en lo declaratiu és molt fàcil, però després a la Generalitat el govern actual de Junts per Catalunya i Esquerra no ha fet ni un acte de sobirania. Ni un. I miri que n'hem proposat nosaltres. I ens hem disposat i ofert manta vegades estar a la mesa del Parlament per tal d'assumir nosaltres les conseqüències repressives. No hi ha hagut manera. No hi ha hagut manera. Un altre tema en relació amb això, i això té a veure amb el que vostè deia. Ara no em tregui vostès el tema, eh? No. És que ara també hi ha una altra estratègia, aquí anem traient altres temes. Actes de sobirania. Recuperar la titularitat pública dels serveis públics. Recuperar aquesta titularitat pública. Catalunya, avui ho deien, on els metges cobren menys, però és el lloc on es paga més car el llit privat. Tot això ho necessitem per a la sanitat pública. Per tant, sobirania, per tenir el control públic sobre els recursos del país i els recursos estratègics, i també per prestar un millor servei.
hem fet propostes moltíssimes vegades sobre això, i ho faríem si estéssim al govern. I en aquest sentit, dir-li... Governi. Efectivament. Facin el pas de comprometre's a governar i assumir aquests riscos i aquest desgast. Efectivament. Si la CUP entra al govern, li asseguro que serà una bona notícia, perquè voldrà dir que estem avançant en acords i en compromisos reals, no simbòlics, sinó efectius, per exercir l'autodeterminació, per un pla de xoc a favor dels drets de la gent davant de la crisi actual i, òbviament, per una política econòmica i social que posin al centre els serveis públics i les polítiques públiques. Si ens posem d'acord amb això, que crec que és el sentit comú de la majoria de la gent d'aquest país, si no mirin el CEO, a l'opinió pública de la gent, a favor dels serveis públics, d'augmentar els impostos per afavorir uns serveis públics més potents, si ens posem d'acord amb això, la CUP estarà al govern. Carla Riera, portaveu de la CUP, li agraïm moltíssim que hagi vingut avui al Tot es mou. Un plaer. Fins la propera. Que vagi molt bé.